Malauradament, alguna part del planeta l'aigua no és transparent, sinó que està tenyida, tenyida més a més per l'acció de l'home. Això d'aquí, evidentment, no té aquest color, algunes aigües, perquè malament aniríem. Això és petroli. Irene Lapuente, molt bon dia. Bon dia. Et sumes al Dia Mundial de l'Aigua i em vas dir, escolta, anem a netejar rius o anem a netejar mars? Exacte, sí, sí, perquè com bé dius, el petroli no ens tintaria l'aigua perquè no és miscible amb l'aigua, però sí que ens generaria una capa, no? Ho sabem, de les taques de marea negra, que realment posaria en perill un ecosistema, perquè de fet no és només els peixos que puguin estar allà, sinó que hi ha una capa alimentària, per tant, això fa que els seus depredadors també es contaminin, fa que els peixos no puguin volar i morin de fred, fa que tapin el sostre, no arribi llum, per tant, plantes subaquàtiques també moririen. Per tant, és un tema greu, tot i que el petroli ens ha ajudat durant molt de temps i ha sigut, doncs, plàstics, asfalt... Clar, no, va ser part de la vida, està sent encara part de la vida, però vaja... Però, no, doncs hauríem de, com a mínim, en aquesta necessitat de transport, perquè el petroli no es genera tot arreu i, per tant, s'ha de transportar, si hi ha un accident, que el puguem netejar. Perfecte. Sí? Llavors, el que farem és generar aquestes marees negres. Aquí tenim una sèrie de vasos de precipitats. Molt bé. Home, si més no, Irene, em quedo amb el concepte de que poder-se fer es pot fer de netejar. Saps? Sí, que vull sí. dir que moltes vegades, si no es fa, també és allò que diem, eh? Falta sí. de voluntat, falta de digue-li les faltes que vulgueu, però vaja, que intentarem ara contaminar l'aigua i netejar-la, a veure si ens en surti. I de fet, a vegades la ciència o la química té com mala reputació quan en realitat han contribuït a espatllar, però també contribueixen a millorar. O sigui, no tot és dolent, com si diguéssim. No, hi ha molta part de la ciència treballant en com millorar el medi ambient. De moment aquesta aigua hem de dir que és normal, eh? Vull dir, aigua sí. mineral, normal. Exacte, aigua bona. Aigua bona i neta. I neta. Vale. Molt bé. Ara tenim una sèrie de productes. Perfecte. A veure quin més curiós. De fet, tenim petroli. I quin petroli. Més contaminant, potser, potser pel que sí. fa barrejat amb l'aigua. Aquí teníem petroli, però també tenim altres hidrocarburs. És igual, deixa, Irene, sí? si vols. Sí, home. Després ho recollim. Tenim altres hidrocarburs, tenim benzina, tenim gasoil. Sí, benzina. Tenim... Benzina... Exacte, aquest és un altre tipus de benzina, perquè n'hi ha diversos tipus de benzina. Val. Això és gasoil. Això és gasoil. Això sempre diem és... el mateix, els experiments els podeu fer a casa, però seria sobretot sota supervisió d'un adult, eh? Sí, i més amb aquests temes. Sí, aquest en concret, de fet, jo t'havia portat uns guants fantàstic, i també moltes me'ls gràcies. Posaré. Vaig a recollir el que s'ha caigut. Molt bé. Doncs l'altre. Sí, perfecte. I ara el que farem serà, doncs, tacar aquests mars ficticis que hem generat els vasos de precipitats. Va, anem a contaminar. Vinga, doncs, per descontaminar. Per exemple, aquí li posem benzina. Veiem que no és visible. I quina olor, eh? L'olor és forta, sí, sí. Perquè, a més, aquesta metodologia que us porto per netejar... Piruera, no? Sí, potser una miqueta menys que jo. Sí, perfecte. Va. Aquesta metodologia que jo us porto, el bo que també té és que treu els gasos, perquè realment aviam, els gasos espera, anem són a... molt desagradables. Val, anem a descontaminar. Exacte. Comencem? Això és un polímer superabsorbent, que ja els havíem vist Albert primera. Havíem vist per fer neu polímers superabsorbents. El que passa és que aquest polímer té la gràcia que reacciona amb els hidrocarburs, amb el petroli, amb les benzines... I mireu que va solidificant. A poc a poc sí. va solidificant i tindrem com una mena de... De capa. Sí, no? De, com de galeta. Aviam, puc fer una cosa? Això es pot fer? Puc tocar? Sí, però espera que et posi una miqueta més. Val. Pots tocar, però te'n posaré una mica... Ah, mira, ja està, ara ja comença a fer... Molt va, bé. Toca, toca, si vols. Aviam, mira, espera, Irene, ara jo parlaré jo, Irene, un moment... Perquè tocarem això, a veure que si això està sòlid, aviam, doncs sí. Home, per tant, tota aquesta explicació que ens comentava la Irene d'aquests polímers serveix precisament per fer això, per intentar descontaminar tota l'aigua. Hem fet, hem tocat, hem vist que s'ha solidificat, Irene. Sí, de fet, mira, veus, ara el podem sí? fins i tot treure Val? Amb relativa facilitat. Sí? Perfecte. I a més, el bo que té aquest polímer... és que no és contaminant ell, com a... O sigui, que si Val. Ens quedessin algunes restes,
No afectaria l'ecosistema. I la pregunta potser que et podríem fer, Irene, és aquest polímer que aparentment, guiteu, ens ha netejat l'aigua, això els... Pregunto directament, els governs dels estats ho podrien fer servir, per exemple, per una taca negra del mar o d'un riu? Sí, de fet ja comencen a fer servir tècniques d'absorció, això seria una tècnica d'absorció. Cada vegada són més populars perquè realment és molt més fàcil, molt més eficient, molt més econòmic, t'estalvies fums, el pots retirar totalment, el residu que podria quedar és innocu, per tant cada vegada es fa més. El que passa que en aquests temes suposo que sempre hi ha molts interessos i molta complexitat i tampoc la ciència no és l'únic que intervé, no? Clar. Intervé l'economia, la política, els desitjos, no ho sé. I hi ha algun element d'aquests contaminants, Irene, que digués, mira, aquest sí que us el vull ensenyar perquè hem vist com funcionen els polímers, però n'hi ha algun que veiem una reacció especial, per exemple? Home, jo voldria, ja que el... El senyor catedràtic de la Universitat de Barcelona, Albert Permanyer, sí, ens ha ofert la possibilitat de tenir petroli, que no és tan fàcil d'aconseguir. És que jo t'anava a demanar, d'on has tret petroli, Irene Lapuente? M'agradaria mostrar doncs, aquest que hem fet amb el petroli, que veureu... Aviam. Sí, això ara sí que ens hem posat en una situació com la que tenim quan un petroler, per exemple, quan un vaixell deixa anar taques de petroli, passa exactament això. Per tant, és allò que comentava l'Irene, imagineu els peixos que viuen aquí sobre o un au que s'hi posa directament. I a més aquesta que tenim no és massa concentrada, tenim un petroli molt líquid, però petroli n'hi ha, curiosament, que no ens ho esperaríem, de diversos colors, n'hi ha de color groc, de color més marronós, de color més negre, i també n'hi ha de més sòlids, o sigui, aquest és bastant fluixet com a petroli, el qual fa que sigui bastant líquid, però imagineu-vos si a més és d'un d'aquests que és enganxifós. Mireu que això ja s'ha solidificat. És espectacular, Jo, perdoneu-me, però aviam, vaig a tocar, Sí, sí, clar, això està... Sí, sí, perfecte, això ho podríem treure. Sí, sí, o sigui, ara ja tenim una oblea prou gran, vale? I, exacte, la podríem treure. I, de fet... Impressionant. Amb el del petroli farem fins i tot una mena de mandonguilla. És que és impressionant, perdoneu-me. Penseu que del petroli es treu la goma. Per tant, quan fem això, mira que tenim una mena de pilota. De pilota de goma. Ai, ara no ens ha portat prou. Bueno, és ben bé goma. Irene Lapuente, moltes gràcies per haver-nos netejat aquests rius, aquests mars, gràcies a la ciència, que la ciència té aquests punts que deies, però també té, evidentment, tots els positius. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.